No era una cosa premeditada, dedicar-me a fer catifes. Vaig estudiar disseny i en aquell moment, quan vaig acabar, era molt difícil dedicar-se al disseny. Vaig muntar una botiga, vaig dedicar-me a l'interiorisme, feia el que fos, però no em podia dedicar al disseny. Però clar, quan em vaig començar a ficar en el món comercial, a través d'una botiga, vaig descobrir que no hi havia catifes de disseny. Penseu que era el moment on pràcticament Espanya estava molt tancada, o sigui, tot el que teníem de disseny s'importava, i aquí vaig veure un forat i m'hi vaig posar com una solució, però sense tindre una cosa molt premeditada. Inclús jo no havia estudiat disseny tèxtil, o sigui que per mi era una cosa nova, simplement perquè vaig veure aquest forat on no hi havia aquest producte per posar a les cases d'acord amb el mobiliari de disseny que ja començava a haver-hi en aquell moment. Es poden combinar amb molts tipus, però sempre hi ha unes limitacions, perquè si no serien unes catifes amb poca personalitat i amb poc missatge. Són catifes pensades per combinar amb ambients molt contemporanis, perquè són catifes innovadores, catifes que no són tradicionals ni clàssiques. Llavors, en aquests ambients jo crec que no entrarien, però algunes d'elles, si aquests ambients estan fets amb molt criteri i molta selecció i escollint peces d'un cert nivell, sempre podrien arribar a combinar. Tinc la sort que a mi m'agrada molt viatjar i m'agrada molt conèixer el món, i aquest és també un dels avantatges de la meva feina, que des del principi ens hem obert molt tant a la venda com a la producció, o treballar fora, i això em permet tant viatjar per un costat, per tot el que és aprendre noves tècniques, estar en contacte amb proveïdors, descobrir inclús artesania de diferents països per aplicar-la en els nostres dissenys i de més, o aquesta part que diríem d'inspiració. Permet això també conèixer en els nostres clients, que són mons totalment diferents, i quan aquestes coses se t'acosten molt, doncs és molt curiós, que és com anar de l'origen al final, que és el que té interessant una empresa, precisament, aquest recorregut. El disseny hi ha molt a fer, però també me n'adono que en totes les professions hi ha molt a fer. El que passa que el disseny és una professió relativament jove. Estàvem parlant aquí a Espanya va començar a aparèixer alguna cosa de disseny 60, 70, o sigui que és molt jove, i jo crec que és propi dels dissenyadors, i sobretot en el moment que ja hem fet un recorregut, treballar per la professió, treballar per aquests col·lectius que d'alguna manera necessiten tota l'aportació. El disseny a Barcelona i concretament a Espanya ha patit aquests últims anys, perquè el disseny va relacionat amb la indústria, amb el consum, i llavors això ho hem patit tots. A més també relacionat amb tot el tema immobiliari, que és el que ha estat més tocat, i hem patit, i això ha volgut dir que molts dissenyadors, a pesar que Barcelona té una de les escoles més importants de disseny quasi del món, doncs aquests estudiants han tingut que marxar. Està clar que sí que Barcelona té aquesta fama de ser una ciutat que respira disseny, que també es respira de cultura, però per una altra banda tampoc no té una indústria al darrere, com podria ser a Itàlia, que hi ha tota una tradició més industrial o de petites indústries dedicades, en aquest cas, al mobiliari i llavors automàticament al disseny. A Barcelona li falta això, però sí que es viu el disseny, i
Ara tornem una miqueta a refent-nos d'aquesta situació. Hem patit, és trist que els dissenyadors joves tinguin que marxar, que hi ha hagut empreses que han tingut que tancar, però bueno, per sort sempre hi ha els supervivents i que ara tenim empenta com per tornar a agafar una mica aquesta bandera de la Barcelona, de la ciutat del disseny, no? Per això també és un dels motius perquè el FAT està lluitant, perquè tot això que a vegades representa com una imatge de marca, que jo dic que és una etiqueta, doncs al final acabi convertint-se en una realitat, no? Perquè té possibilitats moltes i són molt competitius i a fora d'aquí són valorats. Hi ha moltes marques espanyoles de disseny que estan arreu del món i que potser tampoc no es coneix, perquè són empreses petites, però tenen un important reconeixement.